apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. La famosa trobada amb Zapatero va desencallar l'acord. Segons Convergència i Unió, un avenç en finançament i competències. Lo cepillamos como un carpintero durante la Constitución, durante la comisión. El Parlament va ser concebut com l'Estatut per molts catalans ser de colloneu com l'Estatut. Després el Congrés el van retallar com l'Estatut i un tribunal el vol escapçar com l'Estatut. El Tribunal Constitucional ha retallat l'Estatut, l'ha deixat tocat, disminuït, empetitit. La sentència declara 14 articles o preceptes inconstitucionals referents a la llengua, al poder judicial, al finançament i les competències. Es una sentencia para la tranquilidad. Para la tranquilidad. La transició nacional que la societat catalana està duent a terme té un primer objectiu àmpliament aglutinador i compartit, el pacte fiscal. També ha llançat indirectes a la Generalitat pel pacte fiscal. Dando la prioridad a donde tenemos que dar la prioridad y no entretener cosas que son divertidas, que son mediáticamente muy divertidas, que si pito, flautas, pitos, ya. El pacto fiscal es un toro que hay que devolver a los corrales. Molta gent que coneix el senyor Rajoy diu en Rajoy no és l'Aznar. Jo el conec i crec que és així. La resposta del senyor Rajoy ha sigut molt franca. M'ha dit que no hi havia marge per negociar el pacte fiscal de Catalunya. El president de la Generalitat ha reconegut que la voluntat de negociar i millorar el finançament de Catalunya ha fracassat. Bona nit. La carta que Artur Mas ja ha enviat a Mariano Rajoy a favor de la consulta demana diàleg per pactar-ne la celebració en el termini més breu possible. Li enviaré al president Rajoy perquè vegi que realment hi ha moltes vies per poder fer aquesta consulta i li demanaré de reiniciar d'alguna manera les converses i les negociacions perquè volem fer-ho d'una manera acordada, d'una manera pactada. Señor Rajoy, también señor Rubalcaba, les decimos con toda sinceridad, venimos a buscar un acuerdo. Se pueden reparar errores históricos acumulados del Estado hacia Cataluña. Y el acuerdo depende de ustedes y es fácil, es legal, es constitucional y es posible. Deseamos que el referéndum para Cataluña sea pactado con el gobierno español. Estamos dispuestos a hablar de todo y con todos. La pregunta, la fecha, los requisitos de participación y su validación. El dia que arrenquen la campanya del sí, les màximes institucions catalanes fan una petició conjunta de diàleg al govern espanyol. El president, el vicepresident de la Generalitat i la presidenta del Parlament, així com l'alcaldessa de Barcelona, firmen una carta amb còpia al rei on els insten a seure a negociar sense cap condició preestablerta. There is no excuses for the Spanish authorities. No hi ha excuses per les autoritats polítiques espanyoles per començar un diàleg amb els líders polítics catalans, per trobar solucions a les nostres demandes. Torrent, que es pagarà de la seva butxaca el viatge a Brussel·les, també es vol reunir amb Rajoy i per això li ha enviat una carta en què li demana buscar una mediació política. Des del PP ja han respost que no. La nostra obligació és parlar amb tothom, en aquesta seu parlamentària, en el conjunt de la societat catalana, en l'estat espanyol, a Europa, a tot arreu. Certament, jo me'n moro de ganes. Les delegacions catalana i espanyola tornen a constatar la naturalesa política del conflicte i que, per tant, cal buscar una solució també política. Cada mes es farà una reunió de treball a Madrid i a Barcelona alternativament i s'ha creat un grup de treball per avançar. No es no. No habrá independencia en Cataluña. No habrá referéndum por la independencia y no se va a quebrar la Constitución española en Cataluña.